Bon dia a tothom, gràcies per ser amb nosaltres. Ara encetem la primera taula rodona d'aquestes jornades. És una taula que li hem dit darrere del micròfon, les plataformes que impulsen el podcast en català. Li podíem haver dit abans del micròfon, durant el micròfon i després del micròfon, perquè de fet la gent que tenim aquí contribueix o pot contribuir a totes els processos o les parts i el timing de la producció dels projectes, no? Però, bueno, comencem presentant la gent. Tenim la Núria Ferrer, la responsable de podcast de BTV. Tenim l'Albert Murillo, que és director de Generació Digital, que és un programa que, perquè us feu una idea, porta com més de 1.100 edicions. 23 anys. Sí, que van començar ahir, com qui diu. I després tenim a la Núria de José, que és la consellera delegada de la xarxa audiovisual local. I amb ells tres, doncs, bueno, ens explicaran una miqueta. L'objectiu que tenim és que ens expliquin quin tipus de projectes busquen, els hi agraden, tenen dades de que són positius, tenen sensacions de que són positius, que ens donin exemples de projectes que tenen dins de les seves plataformes i sobretot que ens expliquin la vessant pràctica de quan els productors volem presentar un projecte, doncs quin tipus de recorregut hem de fer, no? O quines eines tenim per fer-ho. Jo mateix, perdoneu-me que no m'he presentat, soc l'Òscar Rodríguez, soc productor d'Antàrtida i de True Crime Factory i crec que he treballat, amb BTV fa temps que no hi treballem, però he treballat amb tots ells, o sigui que, bueno, en principi, diguem-ne que ens coneixem. Molt bé, doncs sense més preàmbul, us dono la paraula, si voleu aprofundir una miqueta més amb la presentació que jo he fet, i entrem en aquest tema, i a partir d'aquí ja entrarem amb els podcasts en si i com ho viviu dins de cadascuna de les entitats a les que pertanyeu. Núria, si vols començar tu. Sí, jo soc dona de ràdio des de fa més de 30 anys, per tant jo procedeixo d'aquesta escola radiofònica, no? I he fet programes a molts llocs, a RAC1, a Catalunya Ràdio, ara mateix m'acaben d'entrevistar aquí a Ràdio Granollers i acabo de trobar una companya amb la que vaig començar a la cadena 13, he estat a Onda Cero, no, és que és molt fort, he estat a Onda Cero, jo soc dona de ràdio, val? He estat a RAC1 també, i des de fa 4 anys estic engegant aquesta línia de podcast a BTV. I això és un context que us poso perquè soc del món de la ràdio, no soc del món digital. Per tant, per mi, aquests 4 anys han estat i estan sent un procés d'aprenentatge important del món digital, no? Del món del podcast, i també m'agradaria aclarir, no? Que vinc en representació de BTV, que som un mitjà públic, que és un mitjà públic de la ciutat de Barcelona, que té una història de 30 anys, que evidentment la mare és la tele, però que ja no podem parlar de BTV com una tele, sinó d'un mitjà que té ràdio, que té digital, que té podcast, que té una web, que té les seves xarxes, i per tant ja és una multiplataforma, i en tant com a multiplataforma m'agradaria que ens veiéssiu, no? No només com la televisió, que és la mare de tot. Molt bé. Albert. Jo també sóc home de ràdio. Sí, jo no he passat per tantes emissores, he passat per Ràdio Estel, per Ona Catalana i per Catalunya Ràdio. Jo sóc tècnic electrònic, tinc l'ofici de periodista amb aquests anys. La meva també neura és una mica el so, l'àudio. Els meus moments que puc fer-ho a casa, intento recuperar moments de ràdio antics. Col·laboro amb l'Arxiu Sonor de la Ràdio Catalunya, una iniciativa de la UAB del Sintoniqui que és brutal. Crec que a l'Arxiu de la Ràdio Catalunya en un futur també hauria d'haver l'arxiu del podcast català a Catalunya, diguem-ne, perquè abans on parlàvem, no? El tema de l'arxiu i del patrimoni sonor que estem fent, ens pensem que està guardat i no, s'ha d'indexar i s'ha d'arxivar, penso jo, però això és una altra història, perdoneu. Això, efectivament, faig el Generació Digital, un programa de videojocs. Abans comentàveu, no?, aquest podcast que quan estava a Ona Catalana feia, que es deia La cultura del videojoc, en un moment que el videojoc i cultura no es podia dir, se n'en fotien una mica de mi, I mira, l'altre dia que
doncs el director que abans hi era comentava, feien el que és la presentació del Saga, aquest esdeveniment que hi haurà aquest cap de setmana, i parlava ja efectivament, videojocs i cultura. I sí, efectivament també fa 4 anys estic a l'àrea de podcast de Catalunya Ràdio i com tu, Núria, estic aprenent moltíssimes coses, no només jo, sinó també l'àrea, és una àrea petita, però que fem molta feina i intentem fer-la cada vegada millor. Molt bé. I Núria, finalment? Bon dia. Primer de tot, permet-me que agraeixi tant a la Magda com a l'en Joan que haguessin comptat amb la xarxa per incorporar-se a aquestes jornades tan interessants. Jo soc dona de ràdio i de tele, vaig començar a la tele, vaig anar a la ràdio, vaig tornar a la ràdio i després a la tele, i ara simultanejo amb molt de gust les dues coses i a més ara em dedico a la gestió. Sí que us vull dir que jo estic aquí, però que de fet aquí som un equip, que és la Laura Balcells, que és la responsable d'oferta de la xarxa, i l'Anna Morgades, que és la persona que coordina tot el tema de podcast de la xarxa. I bàsicament el fet de que nosaltres ens plantegem el podcast no com un rovelló que surti i de més, sinó que l'englobem dins d'una estratègia general dels productes que nosaltres fem. Nosaltres som una societat de la Diputació de Barcelona, que el que fem és prestar serveis en forma de continguts o altres a televisions i a ràdios locals, i per tant és un dels serveis més que tenim. I ho dic perquè després quan ens preguntis què us interessa i què no, doncs no és una cosa aïllada, sinó que forma part d'una estratègia global de formats i de tipologia de temàtica de continguts. Molt bé. Doncs entrem una miqueta al moll de l'os. Com heu dit, tots teniu una tele també per aquí al voltant, una ràdio, no? Veniu de la ràdio molts, tu vens dels dos cantons. Com encaixa tot el tema de l'estratègia, o sigui, els podcasts dins d'aquest, diguem-ne, d'aquesta gran mare que és la tele, o que tot va començar per la tele i per tot això, no? I amb la ràdio també, com encaixa els podcasts dins de cadascun de les vostres organitzacions, entitats? Comencem per la Núria de José, per variar una miqueta l'ordre. Val, perfecte. Doncs, com us deia, és un format més. Nosaltres el que entenem és que, especialment des de la ràdio i la televisió local, s'ha de donar un servei públic als espectadors o als oients, no? I per tant, com hem fet des de l'inici, és anar adaptant els formats que s'ajustin a la finalitat que tens. Per això jo crec que sí que m'agradaria ressaltar, i espero tenir l'oportunitat d'explicar-vos-ho, nosaltres apostem en dues línies. Hi ha la línia d'entreteniment, que segurament, no, si hi ha productores i a més és el que més us interessa de saber com s'hi pot participar, però nosaltres tenim una línia fonamental que és de podcast informatiu, de podcast informatiu local, i en aquest cas tenim un model molt concret, que és una cosa que aniríem Infopodcast, que actualment estan fent 57 ràdios locals de Catalunya, que el que fa és explicar allò que passa en el municipi en 3 minuts, i molt amb la idea de que la gent ja no t'hagi d'anar a buscar, sinó que aquest podcast t'arribi a tu. I és això, al final és les ràdios municipals des de que surten tenen com a l'element essencial el fet d'informar allò que passa en el municipi als seus habitants. Ara l'audiència ens demana noves formes de consum i moltes d'elles passen essencialment pel mòbil. Per tant, nosaltres hem de fer arribar la mateixa finalitat amb un format que s'ajusti a aquestes característiques. Molt bé. Albert. La convivència jo penso que és força natural a Trescat, i com que és una OTT i una estructura que ha anat creixent i té pocs anys de vida, penso que a poc s'ha anat naturalitzant. Al final, el que comentaves de com el vídeo i l'àudio es pot... Jo penso que de forma molt natural, perquè el format és important, però ho és més el contingut. I a l'OTT la gràcia és que tu vas allà i pots veure un programa de televisió de llibres i al costat el programa dedicat de llibres. És a dir, al final el que penso és que s'ha diluït una miqueta si és vídeo, si és àudio, si és tal, sinó pel contingut. Evidentment, nosaltres, com a ràdio pública, com a televisió pública, doncs després en parlarem, comentarem una miqueta com què és el que més ens interessa, però sí que el que ens passa molt, i per posar exemple de com conviuen, jo què sé, el mes de setembre es va publicar Crims del Jurat. Ho vam fer en un moment que el programa de tele encara no havia vingut. Quan ve el programa de tele, li va molt bé Crims del Jurat, saps? I llavors, diguem-ne que a poc ho estem vivint amb moltíssima naturalitat.
tant contingut d'àudio com de vídeo. I una altra cosa, clar, jo quan feia Generació Digital a principis del 2000, que era l'època que ja començaven els continguts a sindicar-se, recordo que feien el programa en directe i va haver un programa on parlaven de podcast i nosaltres ja estàvem sindicant els nostres continguts. I vam rebre una trucada d'una persona molt enfadada, perquè nosaltres ens estàvem aprofitant d'aquesta tecnologia. Era un moment que ens sentíem com a ràdio de, hosti, estem en un lloc que no són benvinguts, no? Això ha canviat totalment. És evident també que els programes de ràdio es trossegen, jo què sé, el suplement Maica Navarro funciona com a podcast, la seva secció superbé, i s'integra dins del True Crime, per exemple. És a dir, que a poc s'ha anat com integrant de forma natural. Molt bé. Núria Ferrer? Doncs nosaltres... què us diria? Com conviu, no? Era la pregunta? Sí. Conviu, si teniu sinergies, complementarietat... No, nosaltres apostem per nosaltres el que ha estat els podcasts els últims 4 anys ens ha servit i ha conviscut amb nosaltres perquè hem apostat una mica... És on hem posat més risc. No sé com explicar-me. Quan hem triat els projectes ho hem fet perquè de vegades el podcast et permet fer coses que potser la ràdio convencional o la tele convencional no s'ho menjarà, perquè o la persona és coneguda o és molt arriscat o li falta encara una volta, però hem donat oportunitat a gent a créixer amb nosaltres. Llavors per nosaltres encara el nostre ADN és buscar coses noves, innovadores, iniciatives que surtin de gent que tingui una idea una mica loca, que no he fet mai res, però ve allà BTV i nosaltres ho agafem i ho convertim en alguna cosa. És a dir, nosaltres per un costat hem fet molt de laboratori aquests 4 anys, molt. Ens hem divertit molt, hem conegut molta gent i hem fet coses. I la convivència és molt bona, té la seva pròpia personalitat, però alhora les persones que fan podcast han acabat, per exemple, fent seccions del seu tema en un programa de televisió. Hem creat com un petit ecosistema on ens retroalimentem els uns als altres. Si tenim un podcast, per exemple, jo què sé, de videojocs, doncs si s'ha de parlar, de videojocs, doncs segurament la persona experta serà del podcast de la casa. Hem intentat crear com un ecosistema i hem intentat abocar-hi una mica més de perdoneu, il·lusió, risc, no tant compromís, no?, amb el que és signar un contracte i haver de complir segons què, sinó hem intentat fer com un laboratori i hem ajudat a gent a créixer i a formar-se i a fer coses que nosaltres hi hem cregut també, no? Molt bé. Jo aquí permeteu-me que faci l'incís, però és molt important una cosa que han dit i és el tema del risc. O sigui, el podcast és un format que permet arriscar-se més amb el tipus de propostes que fas i s'allunya més de la ràdio, sobretot de la televisió en aquest sentit. I ho dic per pròpia experiència, però això és un tema que jo crec que és important de cara a productors, a creadors, tenir-ho present. Continuem matisant una miqueta aquest tema. Hem tingut aquest punt de retroalimentació, de que tot és positiu. Teniu experiències de canibalització també o no? O serien marginals o no rellevants? És a dir, com jo ja he vist crims a tele, escolta, el mateix cas a ràdio o amb el podcast no l'escoltaré. O, no sé, coses d'aquestes. Teniu algun cas o tot és realment retroalimentació? Absolutament. És que a més ens passa, per exemple, amb un producte com Tor. Abans el Toni ho comentava, una de les primeres ficcions que vam fer, mires les audiències i continuen sent molt altes. I són altes en el moment que curiosament hi ha algun contingut a la tele o a la ràdio que és de True Crime. Poso l'exemple de True Crime perquè efectivament és un tren potent a Trescat, en el nostre cas, de manera clara, i no ens sentim en aquest sentit amb un contingut que tapi algun altre. No. T'ho agraeixo per la falca publicitària, però està molt bé. Núria, sisplau. No, però perquè a més, o sigui, nosaltres el que intentem és aprofitar nosaltres tampoc tenim grans altaveus per poder promocionar els productes, val? Llavors, què intentem a la xarxa? Què és la xarxa? La xarxa és informació local, són esports, són castells, és música en directe i és cultura popular. Doncs anem a potenciar això. És a dir, és obvi que si nosaltres som referent al món dels castells hem de tenir un podcast de castells com La Figuereta, que segurament molts de vosaltres coneixeu. És exactament el mateix contingut, no?
és absolutament complementari, però sí que la comunitat interessada i que associa la marca en allò, doncs segurament això li fa servir. I amb això ho estem fent en moltes coses. Ahir la nit, per exemple, presentàvem a Vic, als companys del Nou, un documental sobre l'Assemblea de Catalunya, no?, en el procés de la transició. Doncs ja estem preparant el podcast sobre això. Serà igual? No. Però al final hem d'intentar, no?, que les comunitats ens ajudin i, per tant, no són productes mimètics en cap cas, però sí que són productes que poden despertar l'interès de la gent que associa la nostra marca a un contingut temàtic. Molt bé. Núria, tu ja has parlat també. No, però no es fagocita. Tampoc es fagocita. Tampoc es fagocita. No. Molt bé. Bueno, un altre tema important, o sigui, el contingut és molt important, el com tractem aquest contingut per adequar-lo al tipus de producció que estem fent també. És una miqueta una miniconclusió que tenim d'aquí, no? És a dir, que el discurs que fem, els recursos que fem servir, els adaptem al canal que tenim de producció i a lo que pot esperar i al canal de consum que pot tenir l'oient, no?, en aquest cas. Molt bé. El tema de la proximitat. Vale? Fins a quin punt els podcasts de proximitat locals, de temàtiques més properes, us funcionen millor? Hi ha molta diferència els que no ho són? Quina diferència hi ha amb els temes, diguem-ne, que són locals però també són molt universals? Com ho valoreu, tot això? Núria. És que nosaltres, jo diria, potser ara em tiro pedres, Només feu local. No fem local. No feu local. Feu global, directe. No. Local entès com a informació de local, geogràficament local. Per nosaltres la proximitat, sobretot en els podcasts, evidentment, informativament hi ha una altra línia, la tele, la ràdio, etc. No, jo parlo dels podcasts, que és el que jo porto de línia editorial. El que busco és la proximitat emocional, o sigui, que li pugui interessar a una persona aquell podcast pel contingut, que se'l senti pròxim, però a nivell intel·lectual o emocional, però no geogràficament. A més, no tindria massa sentit. Una certa proximitat sempre hi és a partir del moment en què tu parles des de Barcelona i amb aquest assentament geogràfic clar, no?, i com a barceloní i tal, però no tindria molt sentit tampoc si nosaltres volem que aquest podcast es pugui consumir a Nova York. És a dir, jo crec que sé, un català que estigui a Nova York pot escoltar un podcast de BTV que li està parlant de viure bé, o de curs, o de no sé, o de qualsevol cosa, d'intel·ligència artificial, o de sostenibilitat i residus. És a dir, i des del punt de vista urbà, no?, això sí que és veritat, que potser sí que es llegeix com un, no?, aquesta cosa, no és barcelonocentrisme, és un tema més urbà, no?, però és proximitat emocional. No fem en podcast ara mateix, actualment, cap tipus de podcast d'informació local o local en el sentit tradicional o convencional. Geogràfic. Geogràfic, no, nosaltres no en fem proximitat però més emocional. Albert. Sí, estic d'acord també, vull dir, m'apunto al que acabes de dir, Núria. Nosaltres, clar, de vegades local, jo què sé, la setmana vinent publicarem un podcast que es dirà La Roda Gitana, fet per la FAGIC, l'Associació de Federacions Gitanes de Catalunya. Això per nosaltres és força local i sabem que és un producte que segurament no tindrà les audiències que tenen altres podcasts nostres, però que són supernecessaris. Això potser ho parlem després. Tots aquests continguts més a nivell social que hem de fer com a ràdio pública, doncs jo crec que es defineixen amb el que tu dius. També una altra cosa, i també ho volia explicar abans i m'he oblidat. Nosaltres formem part de l'equip de podcast de Catalunya Ràdio. Sobretot fem àudio. Hem fet algun videopodcast. Quan nosaltres fem algun videopodcast, com que Tescat és una casa molt gran i està en molts departaments, un videopodcast es complica una mica més perquè hi ha professionals que dominen, no sé, les luminàncies i aquestes coses, val? Que no és que s'alenteixi, sinó que és fantàstic perquè evidentment tenim molts experts en aquest sentit, i el que volia dir també és això, és a dir, sí que és veritat que nosaltres des de Catalunya Ràdio, al fer àudio, perquè creiem absolutament en aquest format i també creiem en l'àudio només conversacional, encara que en fem poc,
fem potser una mica més de contingut més local que no pas, per exemple, Eva, o que cadascú una miqueta té el seu paper en aquest sentit. Molt bé. I Núria? Nosaltres fem hiperlocal. I us dono dades perquè veieu el projecte aquest que us deia d'Infopodcast, no? Que ja us dic, són 3 minuts la informació més rellevant que ha passat en aquell municipi. I això és un projecte que hem desenvolupat amb l'Anna Morgades. El que volem no és que sigui un butlletí de ràdio, és a dir, es pot explicar què va passar ahir al ple, però sobretot volem aprofitar aquest component hiperlocal per explicar quina és la farmàcia de guàrdia, si aquesta tarda hi ha no sé quin acte d'agenda, de més, i des de que surt aquest producte, les emissores ja fan els seus butlletins, ja fan els seus informatius, però el que vam incidir molt en la distribució d'aquest producte. Vam convidar a les ràdios a crear els seus grups, els seus canals, bé sigui a Telegram o bé sigui a WhatsApp, perquè fos un producte que s'enviés, és a dir, que els que subscriuen els hi arribi i tu... Està molt pensat per al consum en el mòbil i, si m'ho permeteu, en mobilitat, és a dir, molt pensat en regió metropolitana. Ara ho fan a tot Catalunya, però mentre vas a treballar t'arribi, incidíem molt en l'hora d'enviar-ho, t'arribi allò i tu en 3 minuts sàpigues el que ha passat en el teu poble i sé que si se t'acaba el període per pagar l'IBI i en això estem treballant molt en el format, perquè costa molt adaptar el format i tots ens anem al boleto i no és un boleto, és una altra cosa i per tant incidíem molt en aquest to. Us dono dades perquè veieu com ha crescut el producte. Això ho vam començar a fer el 2023. Hi havia en aquells moments 39 emissores fent-ho. En 2 anys hem passat a 57 emissores fent-ho per tot Catalunya. El nom és unificat i en molts casos també la sintonia de la imatge gràfica, però lògicament cada emissora se'l fa amb el to que vol perquè aprofita precisament aquest caràcter més hiperlocal. Molt bé. Seguim una miqueta amb aquesta línia i entrem ja en producte que destacaríeu de la vostra plataforma i per si després entroncar amb què busqueu també, no? Quina tipologia de producte, quins atributs de producte busqueu i tot això. Albert, comença tu, que no has començat encara. Mira, ara estava pensant, com a ràdio, penso que hi he vist aquests anys, que som forts, no dic que som bons, som forts amb no ficció, amb documental. És a dir, sí que és veritat que, i això és una altra història, que hi ha podcasts que ho fem amb les persones internes i sobretot treballem claus en mà. Però sí que és veritat que estem molt acostumats als documentals i a la no ficció. Efectivament, fem ficció, en fem menys del que ens agradaria. Abans t'escoltava, Toni, vaig anar al Radio Days ara fa uns mesos i la xerrada que em va flipar més va ser de Pocket FM, que per cert arribaran d'aquí poc. Pocket FM és ficció low cost, que està triomfant a la Índia i que ara a Alemanya i vindrà a Europa, etc. Tinc la sensació i espero que la ficció es democratitzi una miqueta més, fent-la d'una manera més fàcil i que, en aquest sentit, enganxa moltíssim. Deia ficció, no ficció. Cultural i divulgació. Evidentment també som molt forts i si tu mires una miqueta tot el que nosaltres publiquem, molt està aquí. Una categoria que ens encanta i que cada any intentem fer-ne uns quants, que són podcasts infantils. Penso que el podcast infantil, i no estic parlant només de contes explicats, sinó podcast intel·ligents i d'entreteniment perquè els nois i noies s'ho passin bé, és una aposta que des de Trescat, i a més amb l'ajuda del Super 3, que és una de les gràcies de treballar en aquesta casa, que hi ha molts apartaments, com deia, de gent molt experta, doncs ens agrada. Després, nosaltres també, i així també us ho explico a nivell intern, sí que és veritat que els esports, diguem-ne que funcionen ells sols, i informatius també una miqueta. No volia dir res en això, No, però vull dir que en tenim moltíssims, Barça reservat, Espanya reservat, etc. Però sí que no passen una miqueta per les nostres per nostra àrea, en aquest sentit. I segurament em deixo alguna de les coses, però més o menys aquests són les nostres referències per intentar cada any tenir una part important d'aquestes categories. Sí, n'hi ha una que som
que tenim molt poca cosa, que és conversacional. Curiosament, el 75% del que deia el Toni, nosaltres sempre pensem, hòstia, ens falten conversacionals. De fet, el darrer, així, que va passar per nosaltres va ser el Trenats de Ferrer i la Judit Martín, i estem intentant tenir-ne més per entrar en aquest pastís i segurament en breu tindrem alguna cosa. Però és per qui ens pugui escoltar, en aquests moments, una de les categories que la meva jefa escolta amb més atenció. Molt bé. Núria Ferrer? Sí, jo volia dir que una mica he mentit, perquè... No, perdó. No, perquè he estat molt taxativa quan he dit que no fèiem coses locals, però sí que he de puntualitzar una cosa. Sí que tenim detectat que quan parlem de Barcelona, història de Barcelona, qualsevol cosa que tingui relació amb la ciutat, hi ha audiència, val? I veus, aquí tenim l'ull posat, això és veritat, però no vol dir que fem coses locals, sinó que és veritat que no només perquè siguem BTV, sinó perquè veiem que hi ha un interès. Hi ha molt interès en saber curiositats de Barcelona, o sigui, tot el que tingui relació amb la ciutat és veritat que ens funciona molt bé. Dit això, una altra cosa que no he dit, nosaltres fem videopodcast, perquè igual com us he dit que som una tele de naixement i vosaltres feu més ràdio, no? Nosaltres hem fet una inversió en tenir un estudi molt xulo, que és molt versàtil per fer molts podcasts diferents, amb la seva pantalla, amb els seus LEDs, i crec que nosaltres aquí farem un creixement important, amb el tema del videopodcast, sobretot, que ho tingueu molt present. Llavors, sobre el tema de què volem destacar de la nostra catàleg, bé, algun dia tindré categories. Bueno. Però ara, com no tenim tants recursos, no tenim tantes categories, però... És broma. Albert, no em puc parlar de categories. Nosaltres identifiquem comunitats, gent a qui nosaltres ens podem dirigir, i aquí anem buscant coses, val? Llavors, què voldria destacar? Com que us he parlat de risc, destacaré un dels podcasts dels quals estic més il·lusionada i que ens ho hem passat més bé els últims 3 anys, que es diu Cup of Tea, per exemple, que és un podcast que presenten un grup de persones autistes, joves, val? Que van venir a BTV i com a tele de proximitat, mitjà de proximitat, van venir amb una idea. Els hem acollit, hem estat parlant, ens ha costat un bon aixecar aquest projecte, però ara ja porten 3 temporades, han guanyat un Premi 11 i són un grup de nois i noies autistes que es van conèixer en una teràpia, en un lloc que es diu IDAP, no? Que són especialistes en tractament, i que van començar parlant d'autisme en primera persona i ara aquesta tercera temporada els hi vaig proposar, escolta, per què no feu entrevistes? I ara estan entrevistant actors, o sigui, estan fent d'entrevistadors, val? Aquest és el format que també a BTV apostem, no? I a part que també la part aquesta d'accessibilitat, de risc, no? Allò que dèiem de dir, bueno, escolta, per què no? Un programa de tele no sé si l'hauríem fet. Però escolta, és saber si d'aquí X anys l'acaben fent. No ho sé. O sigui, el risc, això ho destacaria molt. I el compromís amb, jo crec que amb els oients, les persones que ens escolten, crec que és un grau important. Donar eines, ajudar... Aquest tipus de podcast també ens funciona molt. En tenim per exemple, hi ha un podcast molt interessant sobre el corredor popular, no? I que crec que està molt xulo perquè dona moltes eines a gent que li agrada córrer. Llavors és una comunitat que tu identifiques i dius, anem a fer un podcast per aquesta gent que va a córrer, no? I que se posin quan van a córrer 20 minuts i ens expliquin coses d'aquesta neura que té la gent d'anar a córrer. Val? No sé, coses així, aquesta proximitat sí que la busquem, per exemple. I sobretot el risc, no? Buscar coses com intentem, no? No sempre surt bé, però si puc destacar alguna cosa o que m'agradaria poder fer més endavant és això. Fantàstic. Això, per cert, també és part de la funció social, perquè estem parlant d'autisme i d'una cosa important, i és molt recomanable aquest que fan el joc aquest del Cup of Tea anglès, el TEA és el trastorn de l'espectre autista. Els lingüistes no m'està gaire content. I és molt xulo. Bueno, això també passa a totes les cases, Ja m'avanço jo i us explico, ja ho sabem tots. Però són gent raonable. A BTV són gent molt raonable i al final van entendre que el joc era graciós. Sí, està molt bé. Núria, de Jope. Jo us he parlat abans de l'Infopodcast, sí que també dic que nosaltres ho posem tot en podcast, però hi ha videopodcast, per exemple, dins de l'Infopodcast hi ha ràdios que ho estan fent també en format vídeo, però bueno, ho englobem així en general. Us he parlat d'aquest, però hi ha l'altra part, que és la part d'entreteniment, que nosaltres abans us parlava de la importància de que el podcast estigui dins del que és l'estratègia d'empresa, no? Hi va haver un moment, el 2023, que la xarxa es va plantejar fer una crida per l'elaboració de documentals en vídeo i en paral·lel es va fer el mateix format per podcast. Llavors, anualment fem una crida, que a més té pivota molt també sobre aquest mateix escenari de Roca Umbert, fem una crida per producció
de podcast. La primera i la segona van ser únicament impulsades des de la xarxa i ja l'any passat, una mica seguint també la mateixa tendència que havia hagut amb els documentals, s'hi va afegir en aquest cas Ràdio 4. Esperem que també algun dia s'hi afegeixi en aquest cas Catalunya Ràdio, com va passar amb 3CAT en el cas de la documental, ens agradaria molt. No? Això és una crida que es fa, també s'ha augmentat la dotació, l'any 2023 hi ha una dotació de 30.000 euros que posava la xarxa per a aquesta coproducció i actualment ja estem en 40.500, en aquest cas amb una aportació de 34.500 per part de la xarxa i de 6.000 per part de Ràdio 4, però creiem que és una línia per l'impuls d'aquest tipus de productes, sobretot per fer-los arrencar, perquè a partir que arrenquin entenem que és molt més fàcil també que es puguin trobar vies de finançament, siguin perquè nosaltres hi apostem, siguin perquè en trobin d'externes. No? Hi ha 3 categories, una de podcast obert, n'hi ha una de podcast dirigit a proximitat, que és el que a nosaltres ens toca i també a promocionar les ràdios, i n'hi ha una que a més ens il·lusiona molt perquè és una cosa que es diu el primer podcast, que està dirigida a universitaris, a nois i noies que estan en aquests moments cursant els seus estudis. No? Entenem que al final és una detecció d'idees i de talent i és això, és donar-los la plataforma perquè després, si volen, puguin volar. Com alguns exemples de podcast que han sortit d'aquí, jo us ho deia abans, no? Aquest de la Figuereta, de Castells, que ara, primer any, surt de la crida podcast, el veiem, ens agrada i ara nosaltres l'estem coproduint. Però hi ha, per exemple, també el de la CIS de Ravensburg, que no sé si alguns l'heu sentit, perquè porta, amb l'última setmana ha guanyat 2 premis, un de la Diputació de Barcelona, l'altre de l'Associació de Dones Periodistes, i si us fixeu, a més ens agrada que són 2 temes que, el que us deia abans, no van molt alineats en el que són les temàtiques troncals de la xarxa, no? Un perquè és memòria històrica i nosaltres ho englobem dins d'informació, i l'altre perquè és, òbviament, de Castells. I de cara al del 2024, el 2025 encara estan pendents d'entrega, però del 2024 hi ha 2 projectes que hi tenim molt l'ull posat. Un diu L'Hora del Pati, que el vam presentar fa una setmana amb la presència de la consellera, que és sobre, lògicament us podeu imaginar, sobre escoles i donar veu a les nois i noies més joves. I un altre que es diu Estimem les mates, perquè es vegi una mica també la creativitat, que és de Cugat Mèdia, i intenta fer això, no? Doncs que a través imagineu-vos, no? Del so, doncs veure la importància de les matemàtiques, doncs resolent problemes quotidians amb els que ens trobem. Molt bé. Ara et demanaré que continuïs, si vols veure una mica d'aigua per d'allò, però ja que entrem ja a la part, diguem-ne, molt més definitiva i molt més directa. Què busqueu ara mateix, com a grans trets de podcast? O sigui, què us podria presentar qualsevol productor que estigui avui a la sala o que ens vegi, el que sigui, i us vulgui presentar, i com ho ha de fer, més enllà d'aquesta convocatòria, quines altres eines teniu per presentar aquests projectes? La nostra principal és aquesta, ara mateix. Si és productors, ja us dic, hi ha 3 categories, per tant aniria en aquesta categoria de podcast obert. La convocatòria surt, us ho dic així de memòria, però durant el primer trimestre de l'any, i això resol, o sigui, ja es fa una selecció i els finalistes presenten, es fa un pitching que es fan aquí mateix a Roca Umbert, al MAC. No sé si algú de l'organització, és el mes de juny, no sé si aquest any quin dia serà, però serà aquí. Llavors hi ha un jurat que selecciona els que coproduïm. I, per tant, doncs, aquests diners que hi ha, en funció del cost del pressupost que presenten en el seu projecte i de més, doncs es financia total o parcialment, la majoria de vegades, però... I això suposo que s'ha d'entrar en documentació, per una web o... Sí, quan hi ha la crida de podcast fem difusió, àmpliament, tota la que podem. Va paral·lela a la de documentals, que també té molt de ressò, i hi ha unes bases que ja s'explica tots els terminis i tota la documentació que s'ha de portar i com ha de ser la candidatura. Molt bé. Nosaltres, maneres, què és el que ara estem oberts i sensibles? Abans ho deia, conversacional, divertit, humor, tot el territori, ja sigui també València, Balears, Catalunya. En aquest sentit també, en aquests moments estem molt receptius en això. També estem molt oberts i sensibles a productes que siguin servei públic. Nosaltres, des de la ràdio, tenim clar quins són els productes que es defineixen com a ràdio pública. Quan vaig als pitchings o a les reunions aquestes de podcast que es fan habitualment,
sempre comento a la gent que vol presentar podcast que pensin en un producte servei públic, perquè pensem que té molt de guanyat i pot encaixar d'una forma molt clara. Ficció, sempre en volem una a l'any, i ens costa, però també totes les vegades que doncs, obrim els podcasts també n'intentem obrir un, i de les maneres que es poden presentar, nosaltres tenim ara el Rescat Impulsa, que és aquesta pàgina que trobeu a sota de tot, que és una pàgina on el bo és que quan tu presentes un projecte hem de contestar, estem obligats. També és veritat que a nivell de correus contactar amb nosaltres també, però de vegades no és tan eficient en aquest sentit. Tenim crides cada any, les darreres han estat de crida infantil. En aquest sentit també animo a persones o productores que facin podcasts que pensin en contingut per la gent jove, i sempre estem oberts també, amb el que deia la Núria, a experimentació, amb coses que ens sorprenguin i que puguem fins i tot posar en una, com es deia allò, una categoria que no tinguem, saps? També estem oberts, evidentment. Què té tenir categoria? Perfecte. Sí. Tenir-ne. No teniu, perdoneu. És que soc molt... És que jo, Zero categoria. que jo soc així, jo. A mi em va de... Ets d'art. Sí. Sí que teniu, Núria, que tu entres a la web i veus allà a 30 minuts, 60 minuts, que això va molt bé, perquè dius, a veure, ara tinc 30 per fer el running. Però és un més o menys, Està fet una mica tipus, bueno, Però després també... No, Tampoc fas 30 minuts de running, fas 30... Conya, però ara, en sèrio, per exemple, vosaltres dos sou dos representants de gent que està molt assentada, vull dir, que ho feu molt bé, i que és molt, no? Que ho teniu molt regulat. Per exemple, nosaltres no tenim pressupost, ara, val? Esperem tenir-ne, i crec que ara, a més, nosaltres estem en un canvi brutal, amb una renovació per dins impressionant, que acaba d'entrar una directora nova, que és la Georgina Ferri, i que ha situat el podcast i el digital com a línia estratègica, i tot just estem començant, i jo estic segura que creixerem, segura. Però també, com a responsable editorial d'això, que al final jo el que porto són continguts, no ens enganyem, que és el que jo sé fer, sí que us diria que a nosaltres, per exemple, ens agrada molt que ens sorprenguin, i volem ser el màxim creatius possibles, i això BTV ho porta a l'ADN, i per tant no ens agrada com ni collar la gent amb la temàtica, ni amb la durada, perquè això de la durada és molt random. Hi ha gent que diu que duren 20 minuts i funcionen. Mentida, n'hi ha que duren 6 hores i la gent està enganxada. Nosaltres hem fet coses de 10... És igual, o sigui, volem que ens sorprenguin, o sigui, precisament el que estem buscant és la creativitat a fora. No? Que nosaltres necessitem oxigen, necessitem respirar el que es respira fora, i jo sóc molt conscient que el que està a fora segurament sabrà més. Que a nosaltres ens interessen més temàtiques, home, no som un mitjà públic, també ens regim per uns criteris, vull dir, no insultar, no mentir, no robar, això seria bé, no? O sigui, que la persona et doni, diguéssim, no, vull dir que no sigui qualsevol... A veure, com us ho diria? És a dir, que ho puguem defensar en els nostres valors, però dintre d'això hi ha molta part de creativitat que la busquem a fora, que és el que estem buscant en el món digital, és això, no? Que ens sorprenguin. Llavors, bàsicament no tenim pressupost, per tant no ho tenim institucionalitzat, per tant si a nosaltres, per exemple, us podeu adreçar directament a mi, que sóc aquesta persona que us contestarà, i nosaltres valorem després els projectes que ens arriben, doncs home, llavors sí, entre l'estratègia de màrqueting i vendes, entre la direcció també, entre el cap de programes, no? Entro jo com a editora de la ràdio, i a partir d'aquí valorem el projecte, i si ens agrada ens envien pilots. Si no el tenen, el poden a vegades venir a fer a BTV, que això és una cosa que també oferim, de dir, escolta, si no teniu pilot, veniu i ja us el muntem, no? I un cop tinguem el pilot, llavors tornem a valorar-ho. I també valorem les possibilitats de poder-lo monetitzar d'alguna manera, no? Buscar patrocinadors, etc. O sigui, acompanyem tot aquest procés, però no tenim una crida o no tenim pressupost, i tampoc esperem poder-lo tenir. I a més ara, doncs crec que estem molt contents perquè formem part d'una cosa que es diu Casa de la Creació de Continguts en Català, tenim, i que també esperem que tot això ens doni més visibilitat en aquest camp, no? I que se'ns acosti més gent, encara ja se'ns acosta gent, amb propostes xules, però ens agradaria que ens en rebran moltes més.
Molt bé. Bueno, ja la pregunta de la durada no us la faig perquè ja l'heu contestat i la de si voleu que us prenguin o no, també. Vull dir que ja ha quedat clar que no hi ha durades estàndards. No, però està bé que feu el comentari perquè inicialment hi havia molta gent que et deia si el teu podcast passa de 30 minuts, no el volem perquè la gent no escolta més de 30 minuts. Nosaltres mirem molt això, Sí? Sí. Ho mireu molt? I teniu evidències de que no aguanten els de... No, o sigui, moltes vegades quan nosaltres ens seiem amb persones que tenen un projecte, dir-los que no facin més de 30 minuts, crec que els hi va molt bé per ells. I crec que el que puguin fer, en essència, creiem que serà millor. De totes maneres, no tenim, vull dir, tenim podcast de 50, no en tenim de més d'una hora, això sí que, bueno, no sé, igual arribarà un moment que sí, però en aquests moments el que estem intentant és que concentrin, perquè creiem que quan es concentra, perquè el podcast en el fons és un format obert i penso que el temps de vegades pot diluir una miqueta això. Sí que és veritat i també creiem que el primer minut és important. Vull dir, hi haurà casuístiques de tot tipus, perquè jo conec podcasts, evidentment, que són superdiferents al que nosaltres doncs diem i tenen molta més audiència que no pas els nostres. Però intentem que surtin del despatx amb una idea una miqueta més controlada del que podien tenir al cap abans d'entrar. Algun requeriment de durada, alguna cosa que poseu o no? No, en principi no. No, depèn, ja us dic que al final valorem el projecte i en funció de cada cas. Jo crec que sí que hi ha un element que m'ha sortit i que voldré, perquè a nosaltres ens ocupa molt, que és el tema de la distribució. Nosaltres amb això sí que hi donem moltes voltes, perquè inicialment nosaltres tenim alguns podcasts que inicialment ven la xarxa Més, que és la nostra OTT, no? de les ràdios i televisions locals. Inicialment vam fer una aposta molt gran per tenir allà els podcasts i la nostra sorpresa va ser que així com en vídeo la gent està com molt acostumada a anar-hi de més, té una vida molt diferent. I el podcast, per exemple, l'OTT, a nosaltres ens costa molt. Insisteixo lo d'abans, d'intentar també anar a buscar comunitats i de més, perquè nosaltres tenim un problema de visibilització, però és que l'oferta és tan gran que al final situar-te, que la gent trobi el que estàs fent és molt complicat, no? I sí que veiem que això, que al final funciona en determinats circuits, no? Però que el tema de la distribució... Nosaltres dediquem moltes hores a donar voltes a això, no? En com això ho canalitzem, no? Com la gent ens arriba, no? I ho veig una mica difícil. Sí, ara anàvem a la distribució. Parlem una miqueta d'aquestes... Sí, parleu-me. Si esteu treballant en plataformes externes, iVoox, esteu treballant amb Spotify, amb tot això, tots vosaltres... Nosaltres inicialment vam intentar no, vull dir, ser molt restrictius en aquest sentit, i ara, per exemple, hi ha prèmiums, els de la Crida i tal, que els tenim un temps en exclusiva a la xarxa Més, però veus que no, que els hàbits van... O sigui, que la gent busca un consum molt més... que no li costi gens, no? Per això us dèiem el d'abans de l'Infopodcast, que això ja ho vam fer abans, però de que no el busquis i ja te'l porto, no? Però sí. Nosaltres estem a tot arreu. Més llocs hi hagués més estaríem. Estem a Spotify, a iVoox, Amazon Podcast, YouTube, algun altre no estem per temes tècnics, però quantes més... Nosaltres ens considerem una més. De fet, la gent ve a nosaltres també per tenir més visibilitat. No? I llavors, en aquest món del digital, si te'l creus al món del podcast, o ets col·laboratiu o si fas esto es mío, saps? No... Crec que trenques una mica l'essència de la cosa, no? També vull dir que no ho he dit, no? Que nosaltres, als nostres podcasts, un cop passen aquests filtres de cap de programes, també s'emeten a la ràdio i es passen per televisió, també. Quan es diu l'hora del podcast, no traïm la cosa digital perquè primer funcionen en digital i quan ja s'han llançat i s'han mogut, llavors passen en aquest catàleg que es diu l'hora del podcast, que ho considerem, la nostra TDT i la nostra ràdio, com una finestra més, com una plataforma més, i ja et dic, més en tinguéssim, més faríem servir. Sí. Bueno, i també col·laborem amb vosaltres, no? Vull dir que... Entre tot. Nosaltres, sí, funcionem diferent. Perquè, clar, com que també estem departament, hi ha molts departaments, n'hi ha un que és comunitats. I ens passa que nosaltres el que fem és publicar un podcast, nosaltres no decidim on va. I de vegades persones que han fet un podcast ens truquen i diuen, hòstia, és que no està a Spotify. I els truques a xarxes i et diuen, no, encara no. És a dir,
hi ha una sèrie de persones que consideren i mouen el contingut quan creuen que ho han de fer, perquè diuen, no, vull que durant aquest primer mes vinguin a la nostra plataforma, a 3CAT. No? Hi ha com un tema que porten ells que nosaltres fotem més continguts i que, doncs, escolta'm, que endavant. I una altra cosa que no sé si us trobeu vosaltres, que està canviant força els podcasts que estem fent i que farem, i que de fet han canviat radicalment fa uns mesos. La música comercial. Cap podcast que fem a partir d'ara pot tenir música comercial. Tal qual. Això és molt heavy per nosaltres. Sí que és veritat que tenim programes de ràdio que passen per antena, que el fet de passar per antena hi ha com un buit legal que doncs se'n va al digital, però que és un contingut digital propi que neix. En aquests moments, si no hi ha dret a cita de la música en qüestió, que sí que ho pots posar, si dius una cosa concreta durant uns minuts, doncs no ho pots posar. Això està canviant força la manera de com exposem, doncs, per exemple, les reunions amb una proposta que ens vingui. Molt bé, doncs amb això anirem acabant perquè se'ns ha exhaurit el temps. M'agrada molt això, ja prepararem una taula amb algunes altres jornades o el que sigui sobre el tema drets, perquè això seria obrir un meló interminable, és a dir, tindríem per tot el cap de setmana i més. I res, jo simplement vull agrair-vos haver estat aquí, haver compartit totes les vostres experiències, maneres de funcionar, productes, tot això, i espero que us hagi semblat interessant a tots i que com a mínim hi hagi algun puntet que us sigui d'utilitat. Ja està. Gràcies a tots. Gràcies.